Estàvem una tarda en Pau, en Joan i jo, i els hi vaig explicar la llegenda que em va explicar el meu avi, que és que el monestir de Sant Pere de Rodes es va construir fa molts i molts anys, quan els meus rebesavis encara no havien nascut. Deien que l'habitaven els monjos. A les nits de lluna plena es veia una cabra d'or brillant pel voltant de les seves torres. I també hi havia un túnel que anava des de la platja del Port de la Vall fins al monestir de Sant Pere de Rodes. Per què no el busquem? Ai, jo tinc por. Va, no tinguis por, que estàs amb nosaltres. Mireu, un conill! El seguim? Anem! Corre! És molt gran, no és un cabra el conill. Potser és el túnel que ens porta al tresor. Tinc por, millor us espero aquí. Va, no tinguis por, entre vosaltres. Mireu, són les dones d'aigua! Sí que existeixen! Mireu, allà hi ha un forat i podem sortir a fora. Són bruixes i estan preparant una poció màgica. Hem trobat el tresor. Sí, que guai. Quina sort.